Cap de setmana històric pel vòlei illenc, el Podes i Tales de Manacor disputarà la Copa Príncep Leganés. Serà la primera vegada que els manacorins disputin aquesta competició, on hi participen els 4 millors equips de la primera volta de la Superliga 2. Disputar la Copa Príncep era una fita impensable a principi de temporada. El Podes i Tales de Manacor ascendit enguany a la Superliga 2 de vòlei i competirà per primera vegada en la seva història per aquest títol, que disputen els 2 millors equips de cada grup. L'equip està molt animat, és una oportunitat tant per l'equip com per el club que intentarem aprofitar-la al màxim i sobretot disfrutar de l'experiència. El Podes i Tales, primer del grup B amb un partit més, s'enfrontarà a semifinals de Mora Baixa a l'MB de Lugo, el líder del grup A. El que duim de temporada és el millor equip de la Lliga, ha perdut un partit, només a l'altre grup, un pressupost molt elevat i que ens durà molta feina poder competir contra ells, però bé, a un partit tothom pot jugar contra tothom. Dels 4 aspirants a la Copa, el vòlei Manacor és l'únic debutant. Arribarà sense pressió Leganés per mirar de donar la sorpresa.